L'Esport Club Granollers va sumar ahir al camp del Cué al Vilassar de Mar, una victòria molt important que li permet sortir de la zona de descens després de més de 4 mesos. Els de José Solivelles en van tenir prou amb un gol de Kilian Villaverde a la mitja hora de joc per sumar els 3 punts. Avui el que necessitàvem era guanyar com fos. És un camp, a passar de la situació del Vilassar, és un camp molt complicat per jugar, per l'estat de la gespa, per les dimensions, per l'estil de joc de Vilassar. A més, ens hem trobat el vent, sobretot a la segona part de cara. Era molt difícil, perquè intentàvem treure la pilota de l'àrea i és que ens tornava. I així és molt complicat, perquè al final estàs 45 minuts patint, el joc intenta sortir però et torna en seguida. I bueno, crec que hem sigut patir. En alguna jugada hem tingut un puntet de sort, també hem pogut fer el 0-2 en alguna contra. Però bueno, jo crec que l'equip ha estat ben plantat i al final hem aconseguit 3 punts que ens donen la vida. Tot i ser el cué de la categoria, el Vilassar de Mar va fer suar de valent el conjunt granollerí. La igualtat va ser la tònica dominant, amb un equip local que es va aproximar en perill a l'àrea de Sant Aló durant els primers compassos, amb un Diego Carrillo molt incisiu. Va ser a la mitja hora de joc quan va arribar l'únic gol del partit. Riqui va penjar l'esfèrica a l'àrea en una falta executada des de 3 quarts de camp i Kilian Villaverde va pentinar l'esfèrica enviant-la al fons de la xarxa. Abans del descans, Sant Aló va evitar l'1-1 amb una parada de mèrit a xut a boca de canó de Fernando González. A la represa, el Vilassar va sortir amb força i va passar a dominar la possessió, tancant l'Esport Club Granollers al seu camp. Els locals van buscar amb insistència l'empat i van gaudir de nombroses ocasions per aconseguir-lo, però es van topar amb un Carles Sant Aló brillant sota pals. Els vallesans van tenir una opció pilota aturada, però també una clara ocasió de Narcís Barrera, que en lloc de xutar va optar per assistir Villaverde i la defensa va tallar l'ocasió. Als darrers minuts de joc, els locals es van llançar a l'atac i van tenir diverses ocasions, però es van tornar a topar amb un Sant Aló platòric. Una victòria, la segona consecutiva, que omple de moral l'equip de José Solivelles, que surt de la zona de descens després de 16 jornades i comença a veure llum al final del túnel. Els granollerins encadenen 4 partits puntuant, havent sumat 10 punts de 12 possibles. A banda de passar el Palamós, ara els vallesans són 17ens amb 27 punts. També retallen la distància amb el Cerdanyola, el 16è classificat, que és a 7 punts, i el proper diumenge visita el camp del carrer Girona. Una bona oportunitat per l'Esport Club Granollers per retallar la distància amb el conjunt del Vallès Occidental i deixar-lo a només 4 punts.